faves són les castanyes. Jo em dic Maria. Jo em dic Aran. Jo em dic Max. Jo em dic Oriol. Avui farem un capítol de Halloween. Ding-dong. Hola, I és mare. és la tieta. Parlem una mica. Sí. Me'n vaig a un passeig al bosc. Me'n vaig al quarto de juny. Jo me'n vaig a decorar la casa. Jo també, si vols, te puc ajudar. Gràcies. No vaig per al bosc. Ara tots a Oh, me trobo un fantasma. No, tots cap aquí, Àlex. No és el que Entra. Ai, és un fantasma. Me l'emporto cap a la casa encantada. A on està el fill? No ho sé. Anem a buscar-lo. Sí, pugem al cotxe. Però veig una casa molt estranya. Ja també. Jo també. Anem i caminem. Un fantasma! Ah! Però, on està el bebè? No ho sé Me jo. l'hem portat cap a la casa encantada. Qui ha parlat? No ho sé. Bueno, anem a mirar aquella casa tan estranya. El fantasma. Vale. Ah, un fantasma! Mentrestant aniré a buscar el Vale. bebè. Vale. No el trobo. Jo tampoc he anat a mirar la casa, però no l'he trobat. Deu estar al pis de dalt de la casa. No hi he entrat perquè estava ple de rates. Fem una por. Puja-m'hi? Entrem-hi. Sí. Tam, tam, tam. És aquí? Nyac. Sí. El fantasma, el bebè. Correm a casa, ràpid, fillet. Aquí. Tanquem la porta. Passa tancant. Ué, l'hem... Què? Vaig cap a casa. Ué, ens hem salvat. Sí, molt bé. Me'n vaig amb el meu cotxe. Adéu. Visca! Visca, pare. Som les castanyes! Anem al bosc? Sí! La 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 la. Jo crec que ens hem perdut. Ens hem perdut. Jo crec que no. No ens hem perdut. Ràpid cap a la casa. Allò, allò. Ah, hi ha un llop! Ràpid cap a la casa. Sort que no ens hem perdut. Ens hem salvat. Ens hem salvat! Hola, som els 3 germans i una mare. Mare, mare, podem anar al bosc? Sí, però teniu d'anar amb cuidat. Vale. Ah, correm. Mare, mare. Jo bé parlo. Corre. Mare, hi ha un llop. Ara vaig a tancar la porta. Jo estic aquí. Va, anem al graig a veure si hi ha el llop. Jo vaig a veure per la finestra. Jo A la finestra sé que hi ha un llop. I fin de la història. La mare ens ha salvat. La mare ens ha salvat. Hurra! Hurra, hurra.